Hem vingut a l'escola Rosselló Pòrcel, que va ser la primera en què es va implantar la immersió lingüística. El català està en situació d'emergència lingüística, ja que només un terç de la població l'utilitza com a llengua habitual. No hauríem de parlar en castellà als nouvinguts per fer-los la vida més fàcil? No, de fet, mig milió de barcelonins volen aprendre el català o volen millorar-ne el nivell. Com podem fer per consumir més material audiovisual en català? L'any 2018 tan sols un 2,1% de les pel·lícules comercials projectades als cinemes catalans varen ser en català. El contingut en llengua catalana a les plataformes d'internet com ara Netflix, Disney Plus o HBO només representa l'1% del contingut. I a Netflix, a finals de 2019, només hi havia 4 continguts en català. Per això crearem la coordinadora d'audiovisual en català per tal de garantir que totes les plataformes d'internet com Netflix, Disney Plus o HBO gaudeixin de sèries doblades, en versió original i subtitulades. No hauríem de canviar el model educatiu? De fet, la immersió lingüística està demostrat que és un model d'èxit segons la Unió Europea. Com està la situació en l'educació? Doncs, de fet, el català cau 6 punts percentuals en les converses amb companys d'estudi. Per això farem una enquesta d'usos lingüístics a les escoles, i no només a les classes, sinó en l'hora del pati i en les activitats extraescolars. Per altra banda, només un 56,42% de les classes a les universitats són en català. Per això garantirem que aquest percentatge augmenti. I la tele pels més joves, què? Doncs el 68,8% dels catalans creuen que els poders públics han de garantir la presència de la llengua catalana als mitjans audiovisuals. Per això garantirem una programació atractiva a la televisió pública i recuperarem l'espai juvenil 3XL amb continguts de qualitat i adaptant-nos a les nous consums televisius. No és de mala educació respondre en català a algú que et parla en castellà? No, no ho és, perquè parlar català és un dret. De fet, nosaltres farem una campanya pública de sensibilització de l'ús social del català entre el jovent. Al jovent republicà prenem el relleu per la defensa del català.